per Viladecans, la veritat és que és molt important el poder albergar l'esdeveniment més important d'Espanya amb divulgació científica a escolars, no? Per nosaltres és un reforçament a la feina que està fent l'Ajuntament de Viladecans de promoció de la ciència, de promoció de la ciència també entre les dones. Ara recentment hem aprovat les beques a l'Ajuntament també per subvencionar els estudis de, precisament de dones que facin carreres STEAM i del conjunt d'estudiants que fan ensenyaments superiors a Viladecans, i és una constant del municipi. Treballem per promoure la ciència, per apropar-la als nens i a les nenes i a la gent en general.